Hola, molt bona vesprada. Avui parlem de lletres, en concret de l'homenatge a la paraula, un acte que tindrà lloc el pròxim diumenge i que està emmarcat en la celebració de la Setmana Literària. I és que estem en plena setmana dedicada a les lletres. Avui, per exemple, avui dimecres, este matí hi ha hagut un espectacle concretament al Teatre Serrano, però així estem en la Biblioteca Central de Gandia, així a les 7:30 de la vesprada té lloc una presentació literària, La nit transeunt. Però nosaltres, en el Tres de Magazine a Tres a Fort, ens anem a centrar en aquest homenatge a la paraula que retrà un merescut homenatge a la figura d'Àngels Moreno. I hi haurà també, com és tradicional, espectacle teatral al Teatre Serrano. Així és que arrenquem el Tres de Magazine a Tres a Fort perquè els nostres convidats relacionats directament amb el SEIC Alfons Servei, que és l'entitat organitzadora de l'homenatge a la paraula, ens esperen. Estem ja a l'interior de la Biblioteca Central de Gandia i així ens esperen els nostres convidats per a centrar-nos en una nova edició de l'homenatge a la paraula. Anem a eixir de dubtes i a veure què s'espera en aquesta celebració gran al voltant de la paraula el pròxim diumenge al Teatre Serrano. Però una curiositat, estem ara mateix així i en aquesta terrasseta de la Biblioteca Central tenim aquesta escultura de Tirant lo Blanc, un disseny d'Andreu Martorell realitzada en el taller de Pere Baenas i curiositat, es va instal·lar, es va inaugurar, per dir-ho d'alguna manera, el 20 de novembre de l'any 2006. És a dir, tal dia com avui, de fa 13 anys, es va col·locar aquesta escultura de Tirant lo Blanc. Tirant lo Blanc, que té molt a veure amb el tema d'avui d'aquest test de magazine a Tres a Fort, però, com dèiem, homenatge a la paraula. Ja arriba la seva edició número 23. Volem saber què passarà aquest pròxim diumenge, per això acudim al director del SEIC, Alfons Servei, Lluís Miret. Lluís, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també ens acompanya, pues, companyera, amiga d'aquesta casa, col·laboradora en Grupo Radio Gandia, Teresa Pascual, però ens acompanya com a coordinadora literària de l'homenatge a la paraula. Bona vesprada. Molt bé, bona vesprada. Escolteu, 23 edició, homenatge a la paraula. Quin seria el balanç d'aquests 23 anys? Perquè 23 anys donen per a molt, per a aprendre, per a millorar, per a reinventar-se, encara que jo crec que molt dèieu, que cada any reinventa l'homenatge a la paraula, no? Sí, és de veres. L'homenatge a la paraula és, jo crec que és un dels bucs insígnies de l'Alfons Servei. Ah. Pot ser perquè és un dels actes que més anys estem fent-ho, però també perquè té un públic molt fidel. Molts anys que, molta gent que repeteix, que acudís tots els anys, i que un poquet és una sorpresa per a ells, sí, perquè l'homenatge a la paraula cada any canvia. Jo ara mateix no sé quin homenatge a la paraula farem l'any que ve. Bueno, en aquesta ocasió l'homenatge a la paraula va ser un homenatge a Àngels Moreno. Jo crec que ningú no dubta de que Àngels Moreno es mereix aquest i molts més homenatges, no? I per això el SEIC Alfons Servei no dubtava en centrar l'atenció en Àngels Moreno, no, Teresa? En absolut. A mi me va presentar així l'amic Lluís Miret i jo encantada de col·laborar perquè vaig considerar una que Àngels Moreno s'ho mereix i l'altra que es mereix el regal que per a mi suposava preparar, coordinar el llibre que editem cada any, l'homenatge a la paraula. Portem molts anys i jo volia dir que el fet de que l'homenatge a la paraula tinga ja 23 edicions és una bona mostra del seu èxit i de la seva necessitat. Quan va sorgir, probablement, fa tants anys que jo ja ni me'n recorde, probablement sorgiria com una necessitat. Com una necessitat de que Gandia li donara veu a un fet que es repetiria cada any, com és l'homenatge, però divers. Al posar homenatge a la paraula, inclouria qualsevol tipus d'homenatge literari, siga a una persona, siga a una llengua, a quatre llengües, com vam fer un any, siga a una novel·lista, poeta, siga a teatre, el motiu o la manera de desenvolupar-lo no la sabem, però sí que el centre havia de ser la paraula en qualsevol de les seues modalitats. I el 23 edicions donen bona mostra de que realment era necessari. Bueno, 23 anys, tot va néixer allà per l'any 1996-1997, però anem a recordar que ara ho hem dit, l'escenari serà el Teatre Serrano, l'hora és diumenge a les 19 hores, a les 7 de la vesprada, i allà hi haurà un espectacle teatral dirigit per Ximo Vidal, que anem a completar aquest programa visitant el Teatre Serrano per veure un poc com anen els assajos d'aquesta representació teatral de la mà de Ximo Vidal.
Comentàvem, 23 anys, no sé si se'n recordeu, vos han contat com va sorgir tot això, perquè així tenim, per exemple, jo he mirat un poc per internet, han hagut diferents homenatges a les dones escriptores silenciades, homenatge a Teodor Llorente, Feliu Fermosa, Joan Climent, Maria Mercè Marçal, els 40 anys de Pluja, amb Pluja Teatre. Ha hagut una varietat absoluta i no sé si se'n recordeu, perquè no sempre ha tingut el mateix escenari, l'homenatge a la paraula. Mira, per exemple, una vegada va ser en l'Hospital Sant Marc, una altra vegada va ser el de Maria Mercè Marçal en el Palau d'Esborxa, l'hem fet també en la Casa de Cultura. Uno dels homenatges va ser una xicoteta antologia de 25 anys de poesia al País Valencià. El criteri va ser allò que s'ha publicat en el País Valencià. No autors valencians únicament, sinó publicat en editorials valencianes. Vam fer Lluïsa Xulià i jo una antologia que després la va publicar Bromera. O sigui, no la tenim en el format original del CEIC, sinó que, a més del llibret que editem, Bromera ho va publicar com a llibre de difusió normal. Sí. I també va anar molt bé. Lluís, com a director del CEIC, director actual del CEIC, Alfons Servei, suposa que estar al capdavant d'aquesta institució, com és el Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons Servei, és molta responsabilitat. Parlem ara de l'homenatge a la paraula, però que és, no sé si dir, el buc insígnia del CEIC Alfons Servei, però n'hi ha moltes activitats darrere al llarg de tot l'any i esta és només una de les moltes activitats que té a la paraula la literatura com a protagonista. Sí, sí, home, és molta feina, però para que, bueno, la feina que fas a gust, pues no pesa. Sí, efectivament, aquesta és una de les qüestions que hem centrat en la literatura. N'hi ha més, per exemple, ja començarà serà la tercera edició del Safor de Lletres, que també és una activitat molt xula perquè portem la literatura i la llengua als col·legis i als instituts i participen, 12-15 centres educatius de tota la Safor. I passen vora mil alumnes per allí. Entonces, això també és una activitat molt, molt forta i molt xula, també centrada en el món de la literatura, però després fem molts, acabem de fer la Setmana de la Ciència, que també és, logísticament, és també molta feina. Però bé, tractem de un poquet anar tocant diferents palos, un poquet de ciència, literatura, tenim moltes publicacions d'història, per exemple, una miqueta de tot. Sí. Àngels Moreno, comentàvem, dir que la gent que vulgui assistir, està obert el Teatre Serrano per aquesta 23 edició de l'homenatge a la paraula, fins a mitja hora abans de començar l'espectacle, crec que en la mateixa taquilla del Teatre Serrano es poden adquirir les entrades, però prèviament hi ha diferents punts de venda. Sí, les entrades se poden adquirir ja en les llibreries Ambra, Ferrer i Gavina, en la Casa de la Marquesa, i després una hora abans s'han dit que estaran obertes les taquilles del Serrano. Àngels Moreno, ahir n'hi ha qui vaja, en la seva entrada a la mà, té un obsequi que de moment no el porteu perquè no es pot mostrar abans d'aquest diumenge, no? L'obsequi serà el llibre que editem tots els anys. Tots els anys el CEIC edita un llibre preciós, i aquest any, com tot el món sap, estarà dedicat a Àngels Moreno. Un llibre que estarà dedicat a Àngels Moreno. Jo torno a preguntar, obra seua, articles de gent parlant d'ella, una recorregut per la seva trajectòria, etc. No sé, es pot donar alguna pista? Moltes pistes. El llibre, el criteri que hem utilitzat no és que qui col·labore siga escriptor o escriptora. No ho és. O sigui, que s'aforíssims crec que no entra ni un. O sigui, no són escriptors ni escriptores. Són persones que al llarg de la vida d'Àngels Moreno l'han acompanyada, han estat amb ella treballant, siga en la política, siga en qüestions literàries, siga en publicitat o col·laboracions en premsa o en ràdio, siga el que siga, siguen amistats, per exemple, algun membre de la seva família. El criteri en comú de tots és l'afecte que tenen aquestes persones, l'afecte per Àngels Moreno. Jo en principi pensava que seria un llibre d'amor, perquè allò que jo dia als col·laboradors és ha de ser una col·laboració que naixca del cor,
digues el que vulgues dir, el que sentes que has de dir, però ha de ser algo afectiu. No volem teoria de la literatura, no volem res excepte algunes col·laboracions que naturalment han parlat de la seva obra. Però en aixina i tot sempre té una part afectiva. Sentiment pur i dur. Per mostrar l'estima, Àngels Moreno, des de diferents àmbits, de les persones que afortunadament han compartit en algun moment el camí d'algun moment de la seva vida i tenen experiències que deben segur a contar. Recordem, el pròxim diumenge a les 7 de la vesprada en el Teatre Serrano, 23a edició de l'homenatge a la paraula, un acte que està organitzat pel CEIC Alfons Sebei. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i ja que estem parlant del Teatre Serrano, d'aquest espectacle, doncs allà que ens anem, perquè crec que ens espera Ximo Vidal, que és la persona que s'encarrega de coordinar i de preparar, és el director d'aquest grup que pujarà a l'escenari el pròxim diumenge en aquest homenatge a la paraula. Teresa, Lluís, moltíssimes gràcies, com diem sempre, enhorabona, gràcies per la tasca que feu, per el treball al voltant de la paraula, en lletres majúscules i en el sentit més ample de la paraula, i el diumenge es veiem allí, no? Exacte, esperem que vinga molta gent, jo estic segur que sí, perquè a més... és que ha sigut tan fàcil fer este homenatge perquè la gent vol a Àngels i en seguida col·labora i estic segur que omplirà el Serrano. La gent té ganes d'homenatge a la paraula i té ganes de compartir aquestes emocions amb Àngels Moreno, no? Jo estic segura que serà fenomenal. Sí. Nosaltres ho hem passat bé, si damunt i bé, què més volem? Perfecte. Moltes gràcies, Lluís, Teresa. Nosaltres seguim, ens anem al Teatre Serrano. Alegra, a la novel·la d'Ernest, la protagonista, Fortunata Llorenç, utilitza una arma de característiques similar per carregar-se al motorista. Ho recordes, veritat? Clar. Ho vaig pensar ahir, quan el nostre cosí Àlex em va parlar de la porra i me la va descriure. No em voldràs fer creure que eixa porra, precisament eixa porra, apareix per casualitat a la novel·la. Tu saps millor que jo, que en aquesta història no hi ha res de casual, Alegra. Però jo fins ahir no coneixia l'existència d'aquesta arma, No em facis riure. Tu regires tot. Tens un olfacte finíssim per detectar aquestes coses. No sé de què parles. No. En aquesta novel·la no hi ha res de gratuït ni de casual. Tot! Fins al mínim detall està posat amb alguna finalitat concreta, però em falta saber quina. Així de civilí era Ernest. No ho semblava. El cas és que algú va haver de parlar-li d'eixa porra. La descriu tot just com és, com la que tinc guardada a casa. Com podia saber Ernest que al cotxe d'Àlex o d'Albert, com ell li diu a la novel·la, vaig trobar una arma amb unes característiques similars. I com podia saber que la tenia guardada a l'armari? Va ser tu, veritat. Que no havia vist mai aquesta porra! Que ja t'ho he dit. Però posem que sí que l'havia vista. Vale? Posem... No sé, que Ernest és l'autor d'aquesta novel·la. I què? I què? Per tant que pogués incorporar-la al seu llibre. Faria falta d'algú que l'informara sobre això. D'això et parla. M'imagines a mi? Fent contubernis amb l'Ernest? Amb tan bon roller? Contant-li que al cotxe del nostre cosí Àlex hi havia una porra que després havies amagat dins d'un armari. Ah! Trobes que tindria sentit que al cap de més de 2 anys de no tindre cap relació amb ell. És intara per contar-li una ximpleria com eixa. Què era Àlex? Àlex? Ell i Ernest no es coneixien. Sí que es coneixien. Una vegada ell em va acompanyar a una presentació, ja ho sé, a la presentació d'un llibre d'Ernest. Però d'això ja fa molt de temps. Estic segura que entre ells no hi ha hagut més trobades. No. No es coneixien.
I vols dir-me que dimonis pinto jo en el velatori d'eixe fill de puta? La negra! Entesos. Però calla tu també. Ho has fet tu, veritat? Continuarà. Efectivament, continuarà i ho farà este pròxim diumenge a les 7 de la vesprada, així, en este mateix teatre, Teatre Serrano de Gandia. Per què? Perquè ja saben, tindrà lloc l'homenatge a la paraula, l'edició número 23. Ja s'hem vist una xicoteta representació del que podem disfrutar d'aquest espectacle teatral, l'obra 96 hores, que és una adaptació teatral d'aquest llibre, d'aquesta narrativa d'Àngels Moreno, que és la protagonista de l'homenatge a la paraula. I així veiem a les persones que s'encarregaran de fer-nos disfrutar este pròxim diumenge. Ximo Vidal, com a director de l'obra, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, i ja hem disfrutat d'Anna Sala, que és actriu. Bueno, ella diu que estudiant de l'Escola de Teatre Serrano, però actriu, ho has demostrat, Anna. Bona vesprada. Bona vesprada. Clar, i també s'acompanya Adrià Sanz, que és actor. Adrià, bona vesprada. Bona vesprada. I així tenim a la directora, la responsable per a bé i per a mal de l'Escola Teatre Serrano, actriu, Ruth, bona vesprada, Ruth Palonés. Bona vesprada. Bueno, 96 hores. Adrià, tens ahí el llibre, que és el llibre d'Àngels Moreno. Ximo, comentàvem abans, és Premi de Narrativa Ciutat de València. Crec que és la primera novel·la narrativa d'Àngels Moreno que es fa una adaptació teatral, no? Sí, aquest estiu me ho va indicar la seva filla, Olga Dénia, em va dir que es podrien traure els personatges de la novel·la. Aleshores jo ja me l'havia llegit fa un temps, o fa anys, i la vaig tornar a llegir, la vaig tornar a rellegir, i vaig descobrir, bueno, m'ho vaig passar molt bé, perquè l'objectiu d'un llibre és que et divertisca, no? Encara que és un thriller psicològic, vull dir que no és una cosa de ja-ja-ja, però de tota manera t'agafa i aleshores el que vaig fer és traure els personatges principals, que són Felicitat Llorca, que són Ernest Lacreu, i que és Alegra Llorca, que són les dues germanes. Aleshores, és una obra molt interessant perquè parla d'això d'esperits de la ficció. No? Sí. És a dir, aleshores, perquè el personatge que fa Felicitat Llorca escriu una novel·la, però pensa que l'ha escrit ell, és a dir, l'Ernest Lacreu. Aleshores, la posa en pràctica. Mm? És un poc com el Quixot, és a dir, el Quijano ix de casa amb el seu Rocinante, busca Sancho Panza i es creu una ficció, és a dir, posa en marxa tot el que havia llegit. Sí. I a partir d'ahir ja... I a partir d'ahir són els perills de la ficció, si te'ls creus, hi ha molta gent que viu en la ficció. Sí, efectivament. Jo no sé si això és bo o és roïn. Segons el context socioeconòmic, és bo o roïn. Bueno, si arribes a assassinar, com és el cas... Això ja són paraules majors. Sí. O si te'n vas contra els molins de vent i passa el que passa, que totes les aventures del Quixot, pues és el mateix. No? Anem a conèixer un poc... Anna, Alegra era el teu personatge. Anem a fer-ho ràpidament. No sé, com parla'm del teu personatge. Pues soc la germana de Feli i li ha donat més d'un mal de cap, ¿vale? Per la meva personalitat, per el meu caràcter i per la meva malaltia diagnosticada, que anirà vèncer un poquet en l'obra. Ho deixem ahir, de moment. Ahir es queda. I així és, vull dir, comença mitja boja i ella acaba pitjor que jo. En el teu cas, el personatge, ràpidament. Ernest, soc escriptor, soc amic de Felicitat, i jo confio molt en Feli perquè sol enviar-li les meues obres abans de publicar-les i confio pues, en que ella les llegeix i em doni el seu parer, però en aquest cas pues, és un poc Feli la que ha escrit l'obra i intenta fer creure que ha sigut jo, no? Ha hagut un poc de malentès en aquest sentit. Bueno, Ruth, Feli, què es contes d'ella? Doncs el meu personatge és una persona molt precisa, molt perfeccionista i aleshores bueno, també és una gran amant de la lectura i tot això conflueix de manera que ella el que realitza és una mena de viatge als inferns perquè comença... tenim molta consciència del que és la realitat, però
La veritat és que res és com el que ella pensa que és, i aleshores va descobrint-ho. Ah, bueno, veiem que moltes sorpreses, hi ha moltes ganes de conforme... El poc que heu plantejat de l'obra ja donen ganes de descobrir, i sempre basat en aquest llibre, recordem, Àngels Moreno, 96 hores. Es quedarien més, però per a disfrutar-ho tot, este pròxim diumenge, a les 7 de la vesprada, en el Teatre Serrano, a les 19 hores, és 23 edició de l'Homenatge a la Paraula. Què vos sembla si ens acomiadem amb una altra de les escenes de l'obra teatral? A qui li toca? En qui ens anem? El toca, endavant. Felicitat Llorca, protagonista de la novel·la d'Àngels Moreno, 96 hores, pensa. Hi havia dos correus. I els dos eren d'Ernest Lacreu. Meus? Els dos correus estaven sense obrir, però això no volia dir que Alegra no els haguera escodrinyat. Ella sabia com fer-ho sense deixar cap rastre. En el primer correu, Ernest, jo, havia adjuntat l'arxiu d'una novel·la. Et pregue que la llitges. I que em dones el teu parer. Aquesta vegada la teua opinió m'interessa més que mai. Però hauràs d'afanyar-te. He de presentar-la un premi i el termini està a punt d'acabar. Encara no he acabat de decidir-ne el títol. D'això feia ja 20 dies. El segon correu estava datat 10 dies després del primer. En ell... Ernest s'estranyava del seu silenci i li demanava si encara no havia llegit la novel·la, que com era que no deia res. Però en tot aquell temps no s'havia dignat a fer-li ni una sola telefonada. La petició de l'escriptor Ernest Lacreu no era inusual. Tenia a Feli com a primera lectora, una de les persones que llegien els seus manuscrits abans de lliurar-los a l'editor. Confiava molt en el seu criteri literari i a ella li satisfeia aquesta confiança. Però en aquest cas la petició s'havia produït de manera un tant estranya, i és que en aquest tràmit faltava un detall essencial que convertia en sorprenent un encàrrec habitual. Les circumstàncies que envoltaven la relació entre els dos hagueren suggerit, si més no, que es posara en contacte directe prèviament amb ella. Però pareix ser que últimament Ernest havia prescindit de certs hàbits i de les bones maneres. I ja està, és un aplaudiment, clar que sí, per a tots. Hem de posar el punt final ja a este magazín de Telesafor que hem volgut dedicar a aquesta 23a edició de l'Homenatge a la Paraula, en aquesta representació teatral, aquesta obra teatral basada en la novel·la 96 hores d'Àngels Moreno, que és la protagonista, la persona homenatjada, i motius més que suficients per homenatjar Àngels Moreno. Moltíssimes gràcies, Ruth, Ximo, Anna, Adrià, per obrir-nos les portes, per deixar que entrem així en el vostre moment d'assaig, però ja saben, el pròxim diumenge a les 7 de la vesprada, així, tenim una cita en el Teatre Serrano per a disfrutar de la màgia del teatre, de la mà d'aquesta adaptació teatral de 96 hores, narrativa d'Àngels Moreno. Moltíssimes gràcies i, com se sol dir, molta merda. A triomfar. Posem el punt i final. Homenatge a la Paraula, este diumenge, així, al Teatre Serrano. Gràcies. Bé, hem vingut avui al carrer Sant Pere de Gandia, perquè haurem pogut anar a molts altres, per veure una miqueta els efectes que això, d'això que s'anomena poda, que moltes vegades podria rebre altres noms. Bé, així tenim una sèrie d'arbres, en aquest cas són aligustres, un arbre que s'ha plantat en carrers per a fer sombra. Els arbres ja sabem que aporten una sèrie de beneficis, sobretot ambientals, perquè... redueixen el CO2, el transformen en oxigen, això ja ho sabem des que anàvem a escola, per dir-ho d'alguna manera. També retenen partícules contaminants i per això són molt adequats per tindre-los als carrers, als parcs, a les places.
I per altre costat, diguem-ne, aporten sombra, redueixen el calor de les ciutats, augmenten la humitat relativa i el benestar en general, i a més, sabem que el verd és un color relaxant i les ciutats que tenen bona cosa d'arbres o vegetació en general, pues hi ha com aporta un relax plus, un plus de relax al que és la ciutat. Bé, a Gandia, com a altres llocs, però ara estem en el cas concret de Gandia, una de les pràctiques que s'apliquen de manera temporal, quan arriba la tardor o principis de l'hivern, pues va una colla de l'Ajuntament o de la contracta de l'Ajuntament i es dedica a això que es diu en poda. Bé, en la poda en els arbres fruiters té cert sentit perquè redueix la vegetació i augmenta la producció de fruit i per tant els beneficis de l'agricultor, però en el cas de les plantes ornamentals la poda hauria de ser una cosa molt secundària, molt justificada, amb unes necessitats clares. Perquè estem veient així un tipus de poda que podíem anomenar més que una poda, és una barbàrie, així ha vingut algú en una motosserra, perquè és molt pràctic, la motosserra és golosa per això, talla molt ràpidament, en poc esforç, i el que han fet és això, ha sigut pràcticament capolar els arbres, deixar-los, és a dir, que és un arbre de fulla perenne i molts d'ells pareixen realment arbres de fulla caduca perquè han perdut bona part de la seva capçada. Aquest tipus de poda, que s'acosta una miqueta més a la barbària que a un món civilitzat, el que fa és afeblir els arbres i sobretot la poda que comporta talls molt grans, el que afavoreix l'entrada de bacteris sobretot fongs i podridures i en general pues, acurtar la vida del mateix arbre. Tot això ve lligat una miqueta a la preparació, a la formació dels jardiners, que sembla que qualsevol persona pot assolir la plaça de jardiner o la feina de jardiner sense tindre uns coneixements clars. Hi ha una sèrie de cicles formatius en jardineria, que per exemple a la comarca hi ha una a Beniarjó i en altres llocs, que sí que preparen d'alguna manera per a que aquestes coses no succeïren. Gandia que s'estableix o que vol ser una ciutat sostenible, una ciutat amable ambientalment, aquestes coses les hauria de controlar una miqueta més i no produir això que, diguem-ne, que fa mal als ulls i a les persones sensibles, pues, ens dol. Jo crec que hi ha moltes persones sensibles a les quals els dol aquest tipus d'actuació.